Sí, hola, bona vesprada, gràcies. Bona vesprada a totes i tots, companys del ple i ciutadanes de Rafunyol. Nosaltres volem començar la intervenció comentant pues, un poquet com hem arribat ací. Vull dir, perquè al final avui el que estem fent és donar solució a una errada, bàsicament. Una errada perquè no teníem pressupostos, que ara relatarem, i al final ara ens hem adonat, per part de l'Ajuntament, de que havíem de tindre pressupostos vigents en aquest any 2020 per a poder dur endavant el reste de legislatura que compensava el remanent de tresoreria negatiu de l'any 2019. Si no, no estaríem avui així. Si no, haguem continuat tot l'any en pressupostos prorrogats, que era, com ja s'ha dit en alguna ocasió, pues, la fórmula triada o adoptada per circumstàncies, etc. Per tant, el primer punt és situar-nos en per què estem així. En segon lloc, un poquet, doncs, com hem arribat així? Vull dir, hem arribat doncs, perquè, com ha passat en la història del Funyol, no tenim o no hem tingut pressupostos aprovats en temps i forma. Ja sabem totes i tots que l'ideal és tindre-los, com ja ha reconegut el senyor alcalde, doncs, al llarg de la tardor de l'any vigent, preparar-los per aprovar-los i posar-los en marxa les primeres setmanes o mesos de l'any següent. Això seria lo idoni. I nosaltres, doncs, com a Ajuntament, no ho hem fet. L'equip de govern, en aquest cas, doncs, no ho va fer en el seu moment, van començar l'any en pressupostos prorrogats i després ja van vindre totes les circumstàncies del Covid, els criteris tècnics, etc. Per tant, estem així perquè no hem fet els deures i això què ha comportat? Pues ha comportat perjudicis o possibles perjudicis al veïnat de Rafelbunyol. En quin sentit? Pues, per exemple, si els haguem tingut aprovats en temps i forma, no haguem tingut totes aquestes discussions o problemes generats per l'aplicació molt ortodoxa de la legislació i la normativa que ens diu que en un escenari en què els ingressos es preveuen que van a disminuir, doncs, per exemple, el fons de cooperació, que no és finalista, no podem aplicar-lo a molts programes, subvencions i activitats que volgueren com a Ajuntament. I això ha sigut un gran problema. D'ahir recordem que va vindre el que és la reducció, la retallada al 50% de les subvencions nominatives, que són, com ja s'ha esmentat en aquest ple, falla, futbol i societat musical. Aleshores, per ahir ja tenim un perjudici evident que podríem haver evitat. Per un altre costat, tenim, per exemple, els pressupostos participatius, que tot el món, tota la ciutadania és solidària i responsable, i nosaltres també com a representants d'ells. I tot el món, pràcticament el 100% de les persones, entendrien i entenem que en un cas de necessitat com la situació actual provocada pel virus, els màxims esforços i recursos han d'anar dirigits a atendre les persones, a rescatar persones i a incrementar el màxim possible la despesa social. I en això estem, i això s'està fent bé. I això s'ha de reconèixer, però és que això ho hem fet qualsevol i s'està fent en tots els ajuntaments. Ara bé, si tenim les ferramentes oportunes, podem treballar millor. I ahir ningú s'haguera queixat, però sí que és cert que casualment, en totes aquestes circumstàncies que estem comentant, doncs els pressupostos participatius passen a un tercer o quart pla. De fet, no creguem que se pugui dur a terme res, perquè l'annex d'inversions, alguna qüestió es pot tocar un poquet de refiló, però totes les mesures o la majoria d'elles aprovades en pressupostos participatius quedaran, imaginem, que per a un altre any i ja les debatirem. Però bueno, són qüestions que hem de tindre molt presents, perquè si no al final així estem avui en un ple que si no diguem res, no analitzem com hem arribat així i de què estem parlant, al final es converteix en un mer tràmit administratiu. I un ple de pressupostos és un dels plens, per no dir, el més important de la legislatura o de l'any en concret. Aleshores, hem de donar-li el valor que cal. Després, per exemple, nosaltres no anem a entrar avui en qüestions més econòmiques, de números i tal, perquè al final és el que és, ens trobem a finals d'agost i això és per a subsanar una errada. Però sí que volem dir que una part positiva, així
molt per damunt del que són aquests pressupostos, a part de la despesa social, que és la primera, doncs, bueno, són que hi ha certes inversions, certes millores en edificis i infraestructures públiques, que això és molt benvingut. També, per exemple, doncs, algunes mocions o iniciatives polítiques que nosaltres hem proposat o bé hem recolzat en el ple, com pugui ser el canviar l'escola, com pugui ser la reparació i millora de les lluminàries d'alguns edificis com l'auditori, o com pugui ser, per exemple, la retirada del país ceràmic, entre altres qüestions, totes importants, i això ho veiem molt bé. Per tant, part positiva. Part negativa, tot allò comentat ja abans, i la reflexió política. És a dir, nosaltres opinem que un govern no pot excusar-se o amagar-se darrere del personal funcionari de l'Ajuntament. És a dir, com ja estàvem comentant anteriorment, tot aquest problema en els ajuntaments no s'han tingut i ja sabem que és per una aplicació molt ortodoxa de la normativa. Això ho entenem. Sabem que hi ha hagut treball tècnic, d'ahir està demostrat. De fet, documentació en tenim molta, gestió, reunions. Treball tècnic que ha hagut, però treball polític de cara a nosaltres, què ens arriba? Quin treball polític ha hagut darrere? És a dir, entenem que com a govern s'ha de tenir confiança en el personal tècnic i en el personal que treballa en la casa, en l'Ajuntament. Però també s'ha de tenir un punt d'inconformisme. No hem de ser conformistes en les situacions que ens arriben, que vivim, o inclús en algunes recomanacions que es puguen, o orientacions, donar als tècnics. Nosaltres hem de demanar informes, hem de manejar-nos. Ja vam estar comentant o discutint en el ple extraordinari de juny, em sembla. Ja ho hem parlat moltes vegades. Aleshores, no podem ser conformistes. I, per tant, això és una cosa que a mi m'agradaria que prenguem nota perquè és que s'ha demostrat que podíem arribar més lluny. Nosaltres plantejàrem durant molts moments de la legislatura i de l'any, que havíem de tenir pressupostos, que pensàvem que era bo. Encara que foren pressupostos d'economia de guerra, encara que foren pressupostos aminorats en algunes partides per culpa de la situació que estàvem vivint. I en cap moment volguérem, perquè era més còmode continuar com estàvem. Ara ens trobem en la necessitat, perquè si no, no podem continuar, endavant d'aprovar-los. Nosaltres anem a abstindre, perquè ja hem dit coses a favor, coses en contra, i entenem la situació. I, per tant, opinem que en aquesta ocasió un vot prou consensuat i lògic seria una abstenció. En futurs pressupostos, si continuàrem igual, segurament podríem votar en contra perfectament. Si no es presenten temps informes, per exemple, ja seria suficient. Considerem que som un partit o un grup municipal responsable, crític, constructiu, coherent, intentem ajudar, intentem també criticar allò que veiem que no és correcte, sempre donant alguna alternativa, però jo us diria que aplicarem un poquet totes aquestes bones voluntats en intentar escoltar-nos i posar-se un poc les piles, perquè al final un govern de majoria absoluta no significa un comportament de majoria absoluta. Aleshores, un poquet escoltar els altres, encara que siguem xicotets, encara que siguem oposició, no sempre és roïn. De fet, és una que pensem que és molt bo. Així que nosaltres, de moment, en aquesta primera intervenció, ens quedem així, en què s'anem a abstindre i en què esperem que totes aquestes qüestions o errades se puguen evitar per a futures ocasions. Tinguem en compte, per últim, que les subvencions i ajudes, la pràctica totalitat, són repetides any rere any. Sabem de què estem parlant. De fet, inclús n'hi ha reunions prèvies per a informar amb anticipació a el que se va publicar, per a saber quines són les bases, com va anar, per així per allà, quines línies se van a fomentar més que altres cada any. Per tant, podríem haver previst una situació com aquesta? Doncs igual sí, igual no, però podríem haver treballat més en aquest sentit. Sí, gràcies de nou. Simplement afirmar això, que precisament com entenem les situacions, recolzem, estem en un pacte de germaneix, estem en un ple com aquest, sempre mirant per associacions, per persones, entenem que per això la crítica que hem fet s'ha d'entendre de mode constructiu i s'ha de valorar l'abstenció perquè perfectament saben vostès que ens podríem instal·lar fàcilment com a oposició en majoria absoluta en una negació i això no és la nostra actitud. Nosaltres només volem que això ha tirat endavant, com vostè ha dit, i això és el que volíem destacar d'esta segona intervenció molt breu,
perquè l'anterior ja està tot comentat, en quines són les actituds que es prenen i per això pense que com a govern fa bé en valorar les abstencions dels grups municipals d'oposició perquè opinem que com a favor no podríem votar, per tot el comentat anteriorment, i per tant, això, s'encoratgem a fer-ho millor en 2021.